inunda el món. Aquest projecte pretén que el coneixement que adquireixen els nostres alumnes en les aules isca de les nostres parets i arriba a aquelles persones que no tenen accés. Mitjançant codis QR situats en llocs estratègics del poble, com pugui ser un centre de salut o el forn, les persones, simplement utilitzant algo tan senzill com un mòbil i un codi QR, accediran al coneixement que els alumnes volen transmetre. Hi ha algú que entenga això que penja les parets? La veritat és que això sols ho pot entendre el metge i els que tenen càrrega. Però què voldrà dir això de l'RCP? Segur que esta escena us resulta familiar i que molts desconeixeu el que significa l'RCP. A nosaltres ens passa el contrari. Sí que ho sabem perquè ho aprenem en el col·legi, però el que sabem es queda allí tancat i tenim les ganes de compartir-ho amb tots. Però tot això està a punt de canviar amb Vilallonga 3.0. Mireu que senzill seria amb un simple còdic i amb la vostra ajuda. Fes una foto al codi QR. Només amb una foto tenim la solució. Vale, muy bien, chicos. Y recordad que las siglas RCP corresponden a reanimación cardiopulmonar. Ara sí que podem saber el que és. Poquet a poquet, no entenguem. Bon dia, volia les passes de pa? Who's last? Who's last? Pot ser que si tingueren codis QR amb frases útils ens donaria més seguretat al moment d'aprendre un nou idioma. No penseu, anem a veure. Amb Vilallonga 3.0 tot això està a punt de canviar. Excuse me, what's that? Qui és l'últim? Anem a provar, Aina, per favor.